València continua engalanant-se per a celebrar aquest centenari de la coronació de la Mare de Déu dels Desemparats. Per això el Palau de Cervelló ha preparat una exposició fotogràfica amb les imatges de l'Arxiu Municipal. Estem amb Juli Moreno, que és un dels comissaris de l'exposició, que és el que anem a poder trobar. Pues, anem a poder trobar material que es troba en l'Arxiu Municipal, concretament material fotogràfic, que és la major part de lo que s'expon, però també hi ha algun altre tipus de material que està relacionat en alguns dels expedients que es generaren en motiu de la festivitat. Al final estem parlant d'imatges històriques. Efectivament, estem parlant d'imatges històriques, són fotografies, la major part d'elles són de Barberà Massip, hi ha alguna fotografia de Derrey i alguna de l'estudi de García. I per tant, bueno, pues arrepleguen fonamentalment tot el que va ser la celebració des de pràcticament l'engalanament des de lo que eren els carrers i com s'adornar la ciutat per a celebrar aquell aconteniment, pues fins a l'última de les activitats que considerem que va ser la cabalgata històrica que es va realitzar. Amb este centenari, com dèiem, València continua engalanant-se perquè l'ocasió ho mereix, esta efemèride ho mereix. Efectivament, celebrar este centenari era important. Era important també que l'arxiu estiguera present perquè té un material molt interessant al respecte i, conseqüentment, hem vist que era la possibilitat de celebrar aquesta exposició al voltant del centenari de la Mare de Déu i el que va ocórrer fa 100 anys, justament. És un relat dels aconteniments que es van succeir pràcticament des de l'inici, és a dir, des de les visites que fa, per una banda, l'alcalde i, per una altra banda, l'alcalde de la ciutat, Joan Altar, i per una altra banda la Diputació Provincial per a convidar el rei, els primers actes pràcticament oficials a nivell d'institucions, en aquest cas de caràcter públic, per una altra banda pues, anava a la Iglesia, però va ser una altra qüestió distinta, i en acabant d'aquest relat històric ens va portant pues, des de l'arribada i recepció dels reis, els actes que s'organitzaren la vespre i el dia, com ara ocorrerà també en aquesta celebració del centenari, i inclús algunes qüestions més tardanes, però que també estiguin vinculades al propi centenari, com dia la cabalgata històric-religiosa. És una manera de conèixer també fons de l'arxiu, conèixer l'arxiu, i a banda el lloc d'emplaçament de l'arxiu és el Palau de Cervelló, que té un museu històric molt interessant per a visitar. Moltes gràcies i enhorabona per l'exposició. Moltes gràcies a vosaltres per donar difusió. Gràcies. Ja saben que poden visitar el Palau de Cervelló en esta exposició fotogràfica de l'Arxiu Municipal celebrant eixa efemèride, la celebració del centenari de la coronació de la Mare de Déu dels Desemparats.